la prensa aquí. Ahora no intentes otro, ¿eh? Andeu, parre! Zeus, que fa molta calor avui! Vinga, benvingut! Som! Que porta ressaca o què? Al rebuig, al rebuig! Bien, bien! Bien, que no le veo el pie. Espera, Peta, espera! Vale, Òscar, busca, va! Jaume, darrere! Vinga, ànimo, Sari. Vol! Va, Sadi. Tira, Isma! No l'hem de perdre, saps? Aguanta! Anem a veure.
Ha sigut un partit que se'ns ha ficat de cara molt aviat, al minut 10-12 ja guanyàvem 2-0. Sí que és cert que ells amb un gol, al minut 35 s'han ficat una mica al partit, hem patit final de la primera part i la segona part doncs, ha sigut una mica toma i daca, no? Molt contacte, molt joc interrompit per l'àrbit. Crec que és una victòria merescuda i fiquem una mica d'emoció a la Lliga. Sí, és un equip que ha anat treballant, hem canviat d'entrenador, de model de joc i ells s'han anat adaptant a poc, però sí que hem encadenat bastantes victòries i això ens ha donat estar a la segona posició, que és la que estem ara, i intentarem mantenir-la fins aquí final de temporada, o si més no, quedar dels 3-4 primers, sí. O optar per la primera plaça, que això es fica apretat ara. Bé, vam estar treballant dimarts i divendres, preparant una mica el seu sistema, el nostre joc, i després, sempre està bé preparar una mica el partit, motivant els jugadors, de tal manera que, per lo vist han sortit molt enxufats i al minut 12 ja guanyàvem 2-0. L'objectiu del Pons, en principi, de mantenir la categoria, ja que l'any passat es va patir molt per salvar-la, i bé, ens hem trobat amb aquesta situació i disfrutar-la i donar les gràcies als jugadors perquè són ells els que realment fan que això estigui on està. No en tenim cap de pressió perquè nosaltres, ja et dic, la intenció era mantenir categoria i ara ens trobem en aquesta situació que és meravellosa, és per disfrutar. El primer quart d'hora és el que ens fa perdre el partit. Surten ells forts, estem avisats, per petites errades no hem sigut capaços d'igualar la seva intensitat i ens adelanten 2-0, després hem lluitat, ho hem intentat, ens hem atansat, hem tingut ocasions, però el Pons és just vencedor perquè ha fet 2 gols i nosaltres només hem fet un. Canvis una mica ofensius, intentem col·locar una mica els laterals una mica més ofensius, intentar atacar per bandes i hem fet els canvis que creiem oportuns per intentar remuntar el partit. Se'ns havia ficat molt costa amunt des de bon principi i ho hem intentat fins al final. Tot i haver guanyat no hagués estat fet, evidentment després de guanyar, encara que en 7 jornades, que són 21 punts, tenim el Pons a 4 punts i nosaltres seguirem fins al final intentant aconseguir l'objectiu que ens havíem marcat des del principi de temporada. No canvia res, simplement tenim el segon classificat una mica més a prop. Sí, evidentment, aquesta temporada hi ha més gent, ens agradaria tindre'n més, però ara que a poc va venint el bon temps, sí, el camp de Bellpuig es va omplint i estem contents amb els seguidors que ens venen a veure. Intentarem que no s'escapin, intentarem assegurar els punts a casa i seguir lluitant fins al final per aconseguir l'objectiu.